Però com pots estar sense mòbil? M'agrada. És que és un greuge per la societat. I si et volem trobar? Veniu a casa. I si no hi ets? No, de veritat, què pretens? La mort digital és pitjor que la mort física, ho he llegit. La mort digital no existeix. Mira, un amic del meu col·le es va morir i seguia penjant fotos a Instagram després de mort. I seguia fent likes. Likes post-mortem? Ah, això és això de l'algoritme de Facebook. O estic barrejant conceptes? Ah, la vida és barrejar conceptes. I la Mimi? He sabut a parlar d'ella. Mira, no barregis. No esteu bé? Mira, com menys ens veiem, més bé estem. No estàs enamorat, oi? Enamorat. Quines xorrades. Ah, per això has desconnectat el mòbil, no? I si la nena té un problema? I si et necessiten de cop? La mort súbita? Et pot agafar de sobte? Ah, per això es diu mort súbita. Mira, doncs veniu a casa, o si no pel barri. Va, quedem i fem esport. Com esport? Esport així, en general? Sí? I si un no pot? Et compromets i punt. I si un dels dos no arriba, intentem no plorar. Ella no està enamorada, tampoc? Mira, la vida, sense màgia, és molt millor. No trobes? Va, fem esport. Avui no vinc a fer el vermut. Estem molt malament, Mimi. És que no he vist mai cap parella que estigués tan malament. Bé, excepte la Joana i el Marc, que estaven a punt de separar-se i després van tenir el nen. Bé, de fet, 3 nens, no? De fet, encara estan junts. En Joan i en James, que s'agradien, li va rebassar una orella. Una orella, tu! No, i la Samantha i el Fede, que ella es volia tirar a la via del tren perquè sempre estaven discutint, si tenia els bitllets de tren comprats i tot. O nosaltres, Jordi, que jo he fet les maletes per si ens separem. Quina pena. Tens la maleta feta? No, la teva. Però és que, Robert, l'estat natural de les pareses està malament. Jo no diria que estem malament. Assumeixo el que m'has enviat i dono les gràcies. Però de què dones les gràcies, exactament? Tenir salut, tenir menjar, tenir fe. Tenir fe és molt important, Tens raó. Però la fe, què és exactament? La fe, Jordi, com pot fer aquesta pregunta? La fe és... Quan... Jordi, de veritat, la fe, a veure, la fe és... Com es diu? Quan tu estàs com... que tens com... Fa, quan tens fa, és el contrari d'estar malament. Quan tens fa, no estàs malament. No, sí, jo ja sé què és, però vull dir que com la definiríeu exactament? Roses a l'ambient. Un somriure gegant. Els objectes et miren amb afecte. La fe és saber, és conèixer sense saber. Jo a vegades estic a punt d'anar al lavabo a vomitar i de cop m'arriba un missatge i torno a creure en la vida. Però vomites o no? Un missatge? Nena, t'estàs veient amb algú? No, un missatge del camí, el grup del camí. Què és això, un centre excursionista? El camí, són aquells llibres que llegeixes, no? I també missatges, també. Sí, mira. La vida es coser descosidos. Te queremos, Mimi. Nos vemos en el próximo encuentro. En castellà fa més fe. Però no vols dir que aquesta gent pensa per tu. Exacte, això em fa sentir bé. Home, això és terrible, perdona. És que és horrorós, però tu t'has sentit. Repetís les paraules d'algú altre, és terrible. A veure, jo sempre repeteixo el que diu la Gina, i així no la cago. És que si dic coses meves segur que fallo. Jo no vull fallar-li a la vida. És que fallar la vida és no poder ser tu mateixa. Soc més jo mateixa quan sóc algú altre. Però perdona, això no té ni cap ni peus. Tu t'estàs sentint? Però com pots dir això? Tu ets feliç? Us heu quedat amb aquest objectiu hedonista de ser feliç i d'estar còmodes, i la vida no és estar còmoda. Vaig a fer pipi. Va a fer pipi per estar còmode. Hem de fer alguna cosa, està adduïda. Però diu coses que estan bé. Sí, però és que no són seves, és com una droga. Mari, si està més tranquil·la... Jordi? Jo, el que digui la Gina. Si està més tranquil·la, hi ha gent que li treus la droga i es torna boja. És que la droga és molt útil. Tot el que existeix és perquè és molt útil. Sí, menja el teu cervell. No ho dius en sèrio. Ho dius en sèrio? No, no ho dius en sèrio. Prou, Jordi, prou. Però, quan veus a qualcú drogat fins a les pipelles, per qui és útil? Per la família, per ell, per qui? Per qui? No va tan drogada, repeteix 4 frases. Però, què vos passa? Però que no ho veus? Que hem de fer alguna cosa, te dic. Hem de fer alguna cosa, és que és gravíssim, s'està destruint aquesta noia. A veure, no podem esperar ni un minut, vaig a parlar amb ella, d'acord? Bé, primer que per fer esport, després em faig una dutxeta, prenc una cerveseta i
Després parlo amb ella. Sí! Joder! Dedico aquesta victòria a Genghis Khan. I Orson Welles, Diògenes el Cínic i Michel de Montaigne. I prou? I Silvia Plath. I Nureyev. Perquè Bill Clinton i la meva tia de Remei? Bill Clinton no és mort. En més poden dir morts? Els morts són més honestos. Si t'hi fixes, són morts que van viure amb ràbia. Viure amb ràbia està bé. Això és perquè hi ha algun viu que et fa ràbia, no? Quines xorrades. És que no et reconec, desconnectes el mòbil, no tens il·lusió, et veig com un rèptil. És un elogi. Ser humà és un atràs. I els que van de superhumans són un superatràs. Això té a veure amb la secta de la Mimi, no? Negatiu. No. En absolut, completament. Déu me'n guard de jutjar jo ningú. Si ell és feliç... Exacte, això és el que dic jo. Si ell és feliç, has vist aquests missatges? Són súper. La pitjor merda que he llegit mai. Fàstic és poc, vergonya de l'espècie humana. Però no ho jutges. No, ja saps que no. A mi no m'agrada jutjar. Ens he estat pensant en uns cursos de culleres de fusta per fer-los junts. I per què has pensat això? Per conèixer gent nova, generar moviments, saps? No, tu i jo? Tu i jo? Sí, la gent que fa aquests cursos és gent molt sana, i és trendy, també. Ah, és trendy? La cullera és un món que jo mai havia com... Però vaja, que si necessites que t'acompanyi, potser no estàs bé. I tu? Com estàs, tu? Robert, com estàs? Vols tema? No. Dic per això de la secta. La secta. Són grups d'autoconeixement. I quina millor manera d'autoconèixer que fent un curs de culleres de fusta, no? Aquell moment en què... veus el teu producte acabat, com... Tot això que dius és molt místic. Vols venir a les trobades amb el doctor? És un metge, eh? Vindràs? Vols que vingui? Escolta el teu cor. Mira el missatge que acabes de rebre. M'has ficat al grup. Això és preciós, eh? Això és molt bonic, eh? Ai, intentaré venir. Sí. Que bé. Ei, on ets? Aquí, en el baño. Ha anat bé? Com de bé? Una mica o una mica tirant de molt? Una mica tirant a gens. És que és imbatible, no li puc dir les coses, no sé, no... Perdona'm, sóc una merda. Estàs fent caca? No. Estàs fent caca! Per què m'ho fas, això? Ah, quin fàstic, sisplau! Oh! Hay que aceptar lo que el universo nos da. Disculpa'm abans. Va, vés-te'n que estic fent caca. Hay que aceptar lo que el universo nos da. És que està massa contenta i això no es pot acceptar. Perquè les altres persones semblen més tristes. A més, les persones no estem fetes per estar contentes, si no estaríem contentes tota l'estona. Ja, tens raó. I ella passa per sobre els problemes. Volem problemes o no volem problemes? No. No, sí que volem problemes. Tu què vols, estar feliç tota l'estona? Sí. No, Margui! Ah, no. No, clar que no. És com si sempre tens que l'afecció és de tot el dia, que al final no saps si fa fred o fa calor, no? És això. Com? És una mala comparació, no? És com si sempre menges menjar saludable, que al final menjar saludable se converteix en un hàbit i sempre estàs sa i no estàs malalt. No, és que crec que no fas bones comparacions. Ai, ja me passava a l'escola. No sabia què era una comparació i què era una arrel quadrada. I quan feia anàlisis sintàctiques de primer o de segon grau... Però de primer grau són les equacions, no les anàlisis sintàctiques, Ho no? veus? Tenc un embolat. I què? Com va? No puc estar millor. Sí. Escolta, nosaltres sabem que estàs molt bé, però et volem ajudar. Sempre volem oferir als altres el que ens falta. Necessiteu ajuda? Ja us he apuntat al mailing, que de fet qui el porta ja el coneixeu. És el doctor Boira. Bé, el Toni. El Toni?
El Toni Boira? En sèrio? De veritat? I segur que m'has apuntat? Sí. M'has apuntat segur? Però, mem, aquest no fes programa dels temps? Ah, sí, és veritat, serà fa molt que no hi surt, no? Pensava que havia caigut a la droga. No. Està dedicat amb tota l'ànima al grup de treball. Tema xarxes i accions vives. A la família del camí. Família? Sí, el nostre grau de compromís és com de germans. O de cosins. Com més cosins. Germans, germans. Perdona, però també s'ha donat casos entre germans. Hansel i Gretel tenien tema. El tema que tenien és que estaven tancats en una casa de Carmels per devorar-los. Això és lleig. I doneu alerta que no us passi una cosa així amb aquesta secta. Ai, Margui, para de dir-li secta. Ai, el primer missatge. Nota tu cuerpo como tierra que se labra. Ai, mira, m'ha agafat com esgarrifant-se i tot. Pell de gallina. M'ha escrit a mi. M'ha escrit a mi. No, el primer missatge l'envia la germana d'Ela. Però bé, ell a lo millor estava allà de vora dictant. Noies, me'n vaig. He d'anar a buscar la nena. Ha anat bé, eh? Súper. Ei, Arribes tard. t'anava a avisar, però tens mòbil? No. Què? Com va amb la Mimi? Tot igual? Juga i calla, i aprèn a guanyar. Em fa fàstic haver-te humiliat d'aquesta manera. Estàs molt rabiós, eh? Parlem un moment. Què? Com et sents? Però a qui li importen els sentiments? Fins i tot una alga té sentiments. Una alga té sentiments? Mira, si t'he anat enrere, fins i tot el citoplasma d'una cèl·lula procariota pot estar ple de ràbia. Ai, pobreta. Però transcendim els sentiments? Què volem, grans causes o quatre sentiments? Quines són aquestes grans causes? Genghis Khan, Sílvia Plath... Fer un món millor. En general? Sí. Com s'apliquen qüestions concretes? Deixant-se d'ensumar les aixelles en públic, per exemple? Olorar-se està bé. Ho fas pels altres, això és positiu. El nou home s'ensuma en públic. El nou home té mòbil. Pels altres. Et poden necessitar, David. Ara ningú em necessita. I la Mimi? Abans disfrutàvem de discutir junts. Sempre tenia un insolar punt que em feia sentir bé. Però ara no em necessita. És pel Toni Boira, oi? Et fa ràbia. Transcendeixo la ràbia. Accepta aquesta gelós, David. Accepta-ho, sisplau. Perquè és tan explícit. Quin fàstic. Si m'haguessis dit, escolta, vols clavar-li unes agulles roents a dins la còrnia, et diria, doncs mira, sí, però ets groller. Fins i tot una cèl·lula procariota és més elegant que tu. T'ha agafat fort amb les cèl·lules, eh? Toni Boira! Doctor Boira. Doncs ens tractem amb respecte. Si no et respectes a tu mateixa, qui et respecta? Efectivament, doctora Mimi. Estàs guapo, així. Així com? Així, amb aquest rotllet hippie que portes. No és cap rotllet. És un respecte per les lleis de l'univers. Efectivament, Gina. Te'n recordes el meu nom? Com no recordar-lo? I Marc. És Jordi, però és igual, si sembla està bé. Tots dos eren apòstols. Com? Sant Jordi? Sant Jordi no era apòstol, però va estar pensant molt de temps i fer-se'n. Com 300 anys més tard, no? Bueno, potser per això no es va poder apuntar al partit o com es digui, a l'equip del Judea. Quan arribes tard, arribes tard. És això el que et passa a tu? Voldries sumar-te al camí sense que arribes tard? Quin geni, no? És que té respostes per tot. Tot el que fas és bonic, perquè ho fas amb aquest cor de nen petit que encara xuma la mamella i es caga a sobre perquè no controla bé els esfínters. Per què heu vingut? Què busques? Ets d'aquella gent que fins i tot li molesta que les calces se li fiquin dins el cul. I te les treus tu mateixa o necessites que te les tregui jo? No sé, com vulguis. Com vulguis tu, Gina. Sigues honesta. Tu. Ara no sé si m'he cagat. Ara vull que em toquis a mi com si el toquessis amb ell.
Va, prou, va. Gelos? Estem parlant d'un tema de gelos? Estaríem parlant d'un tema de possible gelosia? Estem a punt d'entrar en un tema que sobretot parla de grec? Doctor. Efectivament, doctora Mimi. I tu? Què busques, tu? Respectes el teu desig? Sí. No. Saps per què no? Per què? Ara que parli el silenci. Quan no sap què diu això? T'he sentit. No, no m'ha sentit. Què dius? Ho veieu? Deixeu-nos sols. Jordi, vine. Digue-li, David, que va sense telèfon. Què passa, ens vols fer fora de la teva vida o què? Com és això, doctor David? Perquè no podia suportar rebre tots aquests missatgets ridículs i cursis que escrius. Què et passa amb mi? No acceptes que pugui ser més jo mateix que jo mateix? No em crec, aquest personatge. Em fa ràbia. Sí, a mi també em fa ràbia. És que t'amorres una mica a la Gina, no? No, David, no trobes que s'amorra a la mínima? A mi això m'és igual, Jordi. David, no t'és igual. S'amorra? Hòstia, sí, s'amorra. Tots tenim el mateix penis, Marc. Més llarg, més curt, més tort. És el penis a través del qual s'expressa tot l'univers. Si jo faig l'amor amb la Gina, tu també el fas. Home, però estaríem d'acord que aquí la fica ho fa una mica més. Una mica més, estem d'acord. Però també el fas. T'ho compro. No t'ho venc. Res no està en venda. Tot és de tots. És terrible, té respostes per tot. Però, un moment, quan dius fer l'amor no ho dius literalment, no? Toni, és que, aviam, està jugant amb nosaltres, som gent molt insegura i està jugant amb la nostra... És normal sentir el que sentiu, però cal transcendir els sentiments. Què busques, Toni? Digues, tu què busques? Construir un món millor. I com s'aplica? Traient els calçotets al cul. En públic? Això és com ensumar-se les aixelles en públic, no? Que ho fem pels demés. Està bé, no? Digues, què busques? Una cèl·lula procariota és més honesta que tu. Quan li ficaves la llengua a la Mimi, què buscaves? Potser si tenia càries. Teníem 15 anys. Què? Ja no t'agrada? Vols que digui que no m'agrada? Això et faria sentir bé? No t'agradaria, David. Home, em faria sentir més segur. I la Gina també t'agrada? També. Li agrada tot, no és que no té criteri. No, no té criteri, li agrada tot. Tot. El teu penis és meu. No, home, a veure. Viviu molt atrapats en la idea de ser homes seduint dones. Cal començar a transcendir els vostres penis. Veniu tots aquí. Juntem-nos. Agafem-nos tots ben fort. Tu també, David, tu també. Així, ben fort. Ara. Això. M'has notat, David? M'has notat? M'agrada tot o no? Si t'agrada tot, no t'agrada res. M'he excitat. És que no som ni homes ni dones, eh? Tu sobretot. M'has fet l'ingrés, me'l pots fer ara, si vols. I ara connectaràs el mòbil? Per mi? M'agrada que em demanis coses. Feia molt que no em demanaves que connectés el mòbil. Gràcies. Ho he fet fa una estona. Som un equip. Som un equip. Com? Com? Què és això? 6.000 euros de transferència a Max Boira SL? Això què és?
Això és un timo. És el camí. Tu has fet aquesta transferència? T'ho vaig comentar pel mòbil. I els del banc et devien demanar confirmació. Sempre ho fan. És pel grup, pel lloguer. No tenia mòbil, ja ho sabies. Som un equip, els diners són dels dos. Gengis Khan, Sílvia Plath, tots tenien una cosa en comú. Teníem fe. No. Els van estar fan vida. No tenien mòbil, com tu. És que tens raó, van fer grans coses perquè no tenien mòbil. Una cèl·lula procariota tampoc té mòbil i no va fer transferència el primer que passa. Jo també he de fer la transferència, tranquil, no pateixis. Ah, sí? Ben fet, Robert, per l'univers. A veure, emprenya. Emprenya, però són els 30 euros més altruistes de la setmana. 30? 30 com 30? 30? 30? 30, sí, no sé per què ho repeteixes tant. Una cèl·lula procariota no sé si repeteix tant les coses.